qualsevol de vosaltres pot demanar hora perquè un equip especialitzat en intel·ligència artificial generativa d'imatges us atengui durant una hora per recuperar una memòria vostra, que és el que farem avui amb el Carles, d'una forma oberta i amb més entrevista, diguem-ne. I després la visita a l'arxiu, que és una mica com l'espai on nosaltres expliquem aquesta metodologia que fem servir. On hem convidat altres artistes que també treballen en memòria i intel·ligència artificial a compartir les seves preguntes i inquietuds, i on tenim també un contracte ètic, bueno, ara us explicaré. És per explicar què és el que aconsegueix el projecte que tenim entre mans i una mica totes les seves capes, no? La memòria és una mica com aquest... Aquest andami que ens estructura com a persones, que ens dona coherència a la nostra realitat vital, però és un andami que està exposat a una erosió molt forta, no? Sigui per l'envelliment i per patir, doncs, per exemple, malalties com qualsevol tipus de demència, sigui per tenir un accés limitat a recursos materials o tècnics per documentar les teves memòries, sigui per la censura i el tabú, no? Directament no pots documentar certes coses perquè estaven censurades. Hola, Paula, us un tabú. Estem fent una visita guiada, buscar crear vectors de memòria. Això vol dir simplement crear imatges amb les que podem connectar per tornar un moment concret a la nostra història personal. Una cançó, per exemple, és un vector de memòria, no? Que et pot transportar a la teva infància. Però nosaltres ho fem amb intel·ligència artificial per recuperar memòries que mai s'han documentat, per tant, per fer-les visibles per primer cop, per reconstruir memòries subjectives, i estem començant a treballar amb la Universitat de British Columbia i amb la Universitat de Toronto i amb Google Arts per començar una investigació sobre si aquests vectors de memòria podrien aplicar-se en el camp de les malalties neurodegeneratives. És a dir, si podríem funcionar d'alguna forma com a àncora visual que permeti a persones que, evidentment, haurien de començar aquest procés quan encara no estan en un procés avançat de demència, no? Però sí, quan aquest procés ja està avançat, si aquestes imatges les serveixen per connectar amb records específics, més fàcil. Això estem totalment en ello. Doncs aquí és on aquest diagrama, no?, comença a treure branques. Evidentment, formant a un personal, a un equip humà, que sigui capaç de parlar, de comunicar-se amb aquesta intel·ligència artificial, no? De pensar que l'intel·ligent no en té res, és només una màquina molt bona de probabilística, i que per tant les persones especialitzades en aquest tipus d'eines són persones que coneixen molt bé el lèxic que fa servir la màquina. I de fet, el lèxic que ja ho veureu després, perquè el que farem amb el Carles és fer tot el procés visible, o sigui, veureu la pantalla de la persona que és prompter, que es dedica a introduir la descripció en la plataforma d'intel·ligència artificial. Això, un equip humà. I després també estem reentrenant un model ja existent amb imatges de Barcelona. O sigui, el que volem aconseguir amb això és esbiaixar el nostre model cap a conèixer l'estètica de la ciutat. Heu de pensar que al final són models construïts amb imatges de tot el món, però no té per què saber com és Barcelona. I per tant, si les viatgem, aconseguim burlar aquesta hegemonia visual que està implícita en tots aquests models. Aquesta oficina, entre cometes, no? Perquè al final és un projecte de disseny especulatiu, imaginatiu, el que fem és convidar a la ciutadania a reconstruir les seves memòries que no estan documentades o que van estar documentades però que per algun motiu es van perdre, no? És a dir, doncs per una catàstrofe natural, una migració forçada, etc. És un espai que, com us deia, és un espai de disseny imaginatiu, però també convidem a les institucions de memòria de la ciutat a pensar si aquesta eina tecnològica no ens podria ajudar en un futur no tan llunyà a ser part d'aquesta forma alternativa de recuperar la memòria, no? Dono pas ara a l'Andrea Carrera, del Centre de Drets Humans Irídia, que ens ha fet de pont per poder tenir aquí el nostre convidat, el Carles Vallejo, i que ens presentarà una mica la feina que fa en Irídia en quant a memòria, i el Carles, ens introduirà el Carles també. Doncs bona tarda. Bona tarda, i en primer lloc, des d'Irídia, volem agrair a Domestic Data aquesta oportunitat per organitzar aquesta activitat
que ens fa molta il·lusió, més a més, perquè les dues persones que estaran dialogant aquí, la Natàlia i el Carles, són membres de la Junta d'Irídia, i això sempre fa il·lusió, no? A més, a Domestic Data i Irídia ja hem col·laborat en altres àmbits d'actuació i també en la memòria. Justament en els darrers mesos hem estat aplicant el sistema que veureu avui en acció per recuperar també memòries de persones detingudes i torturades a Via Laietana, aquest centre de la repressió i la resistència de Barcelona, que no és accessible, no és un centre de memòria, malauradament. Llavors intentem recuperar aquestes memòries per acostar-les a la ciutadania i en especial a les noves generacions, perquè creiem que la potencialitat que té és immensa. O sigui, poder-hi accedir a través d'un relat virtual visual pot obrir portes i com a eina pedagògica ens resulta molt interessant. Llavors, contentíssimes de la feina feta amb Domestic Data i animades a seguir-la fent. I avui veureu una mostra d'aquesta activitat amb les experiències del Carles, que és una persona amb una vivència molt rica, molt potent, individual, però també una mica mostra d'aquesta resistència antifranquista col·lectiva que va haver-hi i que segueix activa fins a dia d'avui, perquè el Carles no ha parat mai de militar en diferents espais. Ell va començar, Carles, si m'equivoco amb alguna cosa, m'ho dius, eh? Va començar militant ja a la universitat i més tard en el món laboral, a la SEAT, on treballava ell, que va fundar les comissions obreres, de les quals va ser el responsable en la clandestinitat. Va ser en aquest context de sindicalisme laboral que van detenir el Carles l'any 1970, quan ell tenia 21 anys, i va passar primer per la Via Laietana que ja hem mencionat, on es va estar detingut durant 20 dies i després 6 mesos a la Model. Un any després d'aquests fets, el Carles va marxar a l'exili, primer va estar a França i després a Itàlia, on també va continuar, evidentment, organitzat en la militància antifranquista. L'any 76, amb Litbull, va tornar aquí i es va començar a implicar més en entitats memorialistes. I actualment és president de l'Associació d'Expresos de Persones Expreses Polítiques del Franquisme, del Consell de Participació del Memorial Democràtic i membre de la seva Junta de Govern i també membre de la Junta de Vigília. O sigui que us deixo una activitat i gràcies a totes per venir. Gràcies, Andrea, i moltes gràcies, Carles, per acompanyar-nos avui. Al final el que farem avui durant els propers 45 minuts és detectar un parell de records que el Carles no tingui documentats de dos moments diferents de la seva vida, quan estava impulsant les comissions obreres dins de SEAT i, per altra banda, una memòria del seu exili. I el recuperarem amb intel·ligència artificial. El Carles ja coneix aquest procés molt bé perquè, com us deia, l'Andrea ha estat participant en aquest projecte de Via Laietana, però us l'explico una mica a totes perquè pugueu entendre'l, entengueu què passarà en aquesta pantalla, etc. Veureu que en aquest procés de conversa hi ha una mica tres agents. El nostre protagonista, jo que estic aquí per estirar-li de la llengua i que ens doni tots els detalls de les imatges que vol recuperar, i l'Anna, que estarà aquí com a prompter, és a dir, la persona que dona instruccions al programa d'intel·ligència artificial perquè ens retorni una imatge. Quan l'Anna aconsegueixi extreure aquesta primera imatge, li mostrarem al Carles i, Carles, ens hauràs de donar, l'hauràs de comentar, esperem que constructivament, per acabar arribant a una imatge que tu consideris que s'assembla bastant a la teva memòria original. Recordem dues coses importants abans de començar. La primera, que per sort una imatge generada amb intel·ligència artificial mai no serà exactament com el record que tingui el Carles, per tant, en aquest sentit et demanem que siguis un jutge amb una mica de compassió, imparcial no, però amb certa compassió vers la màquina, i perquè al final és això, no? Estem parlant amb una màquina que no és intel·ligent per res, només és una molt bona màquina probabilística, i justament per això fem servir imatges que són borroses i que són imprecises, no? També perquè per la persona sigui més fàcil reconèixer-se en ella. I després que també pot ser un procés amb certs errors i frustracions, no? Molts cops és difícil que aquesta màquina faci exactament el que nosaltres tenim al cap o el que li demanem, i dit això, comencem. Avui tindrem temps de reconstruir dos dels records i m'agradaria començar per algun de la teva època treballant a SEAT. Per entrar una mica en context, voldria preguntar-te, Carles,
que quan tu comences a treballar a la SEAT l'any 69, amb 20 anys i escaig, què simbolitzava aquesta fàbrica per al règim franquista? Bueno, era l'empresa model del règim, no dit per nosaltres, sinó que era l'intenció política de la dictadura, era demostrar que, bueno, que allà la cosa anava bé, es fabricaven cotxes i els treballadors ja podien tenir cotxes, encara que fossin petits, com els 600. Però era el desenvolupisme, era el símbol més evident era la SEAT, del consumisme, el desenvolupisme i també els primers, diguem, moments d'endeutament i pagament a plaços de la classe obrera. Vull dir que tot anava, tot era un món que anava lligat i d'altra banda, pues, la SEAT era el lloc de producció d'aquests cotxes que es venien com una dictadura, entre cometes, perquè els treballadors pues, podien comprar cotxes, es fabricava i l'economia pujava. Aquest era el missatge, no? Uh-huh. I era una empresa que en algunes entrevistes has descrit que estava sota control militar. Uh-huh. És que era la preocupació de la dictadura quan va planejar això, fer una gran fàbrica d'automòbils, és que no fos un lloc de conflictivitat social, com podia ser, evidentment, i va ser quan hi ha una concentració molt gran de treballadors i treballadores, sobretot treballadors en aquells moments. Uh-huh. I a l'hora que dissenyaven la pròpia estructura arquitectònica de la fàbrica, ja van pensar en el control. Per exemple, l'estructura de la fàbrica originària, que estava a la zona franca, ara encara queda un tros, era igual a un lager, a un camp de concentració alemany sobre pla, sobre plànol. Vull dir que hi havia tallers separats, aïllats, ballats i de tal manera que no hi hagués comunicació entre sectors de la producció, entre treballadors. Hi ha un sistema de plaques marcant, doncs, tu eres un número, ja no eres una persona, un número, i segons els colors i les formes sabien on havies d'estar. I si no estaves allò que tocava, doncs ja eres sospitós. I després un sistema de vigilància controlat per policies jubilats o policies armades jubilats, guàrdies civils jubilats, i també una estructura de militars en càrrecs de comandament. El president era un general, per exemple, no? I així a diversos nivells. Vull dir que sí que era una estructura militaritzada per evitar la conflictivitat social, no? Uh-huh. I... sí. Ah, val. Sí. El que passa, Carles, que tu vas entrar, tot i ser enginyer, està format... No, no era enginyer, era enginyer tècnic. Eres enginyer tècnic, però allà estava agrícola. No tenia res a veure amb la feina que vaig fer a la SEAT. Exacte, tu allà vas entrar com a traductor d'italià, sí. Que també et va donar certa flexibilitat per moure't per l'espai... potser sense aixecar tanta sospita com altres persones per organitzar un moviment. Sí, efectivament, normalment el món dels empleats, les oficines, sempre ha sigut, diguem, un sector no tan lluitador o conflictiu com el treballador de mono, com dèiem, no? Dels tallers. I per això no teníem la sospita immediata i això a mi em va permetre tenir una mobilitat dintre de la fàbrica, que era essencial per organitzar clandestinament un sindicalisme de lluita, perquè és molt difícil explicar-ho a les noves generacions què significa organitzar i lluitar en condicions d'il·legalitat i de clandestinitat. I la clau de la lluita clandestina és l'organització, i és el que primer s'ha de preservar. I era fonamental que hi hagués una estructura organitzada a tots els tallers i a tota la fàbrica, no solament a la SEAT, sinó arreu, i que serveixi de comunicació amb els quadres organitzats, amb els militants, per passar la informació, les consignes, i jo en aquells moments encara no aixecava sospites, perquè un traductor d'italià pues, bueno, podia estar a la taula fent traduccions i després anar-me'n una estona a passejar i d'aquesta manera anar a contactar gent, fins que evidentment van començar a sospitar de mi. Uh-huh.
Et volia preguntar, en aquest context, juntament amb altres companys, on decideixes iniciar clandestinament comissions obreres dins de SEAT, quin era el vostre objectiu o quins eren els reclams, diguem-ne, que sortien d'aquesta organització, d'aquestes converses amb la resta de treballadors? Era, com els altres sectors, era la militància antifranquista, l'activisme, era mobilitzar la societat contra la dictadura, la qual cosa no era gens fàcil. I què fèiem servir? Els elements de problemàtics a les fàbriques, doncs el salari, l'horari, les condicions de salut i seguretat, totes aquestes qüestions per nosaltres eren elements reivindicatius per crear condicions de lluita, doncs, pels convenis, per exemple, o per problemes d'organització del treball, problemes normals del sindicalisme, però que llavors qualsevol plantejament reivindicatiu era un element de lluita contra el sistema i era així vist pel pròpia dictadura. El fet de la vaga era un delicte de rebel·lió militar. Vull dir que la pròpia vaga, que ara es considera com un dret, llavors era un delicte de rebel·lió militar. Llavors, el que anàvem és a veure, parlar amb la gent dels tallers o de les oficines, quines eren les problemàtiques que sentien més immediates, canalitzar-les amb recollides de signatures o anant al jurat d'empresa, que era el sistema vertical copiat de Mussolini, del sindicat únic, obrers i empresaris junts, perquè en realitat per sobre de tot està la nació, està el país i per tant els interessos són comuns. La teoria de Mussolini que es va aplicar al sindicat vertical aquí a Espanya. Llavors anàvem amb aquestes estructures que hi havia del jurat d'empresa a plantejar els problemes i quan realment la cosa ja generava molta inquietud, fèiem assemblees amb els treballadors en els moments de l'entrepà, que hi havia 20 minuts de pausa per menjar l'entrepà, i a més de menjar l'entrepà es parlava. I després es feien assemblees de taller fins que arribava un moment que això generava moments de lluita, de vaga, amb diverses conseqüències i situacions diverses. També m'interessava entendre quins mecanismes fèieu servir per organitzar-vos també fora de la SEAT, no? Dins de la SEAT, amb aquestes pauses de l'entrepà, i fora com ho fèieu? Sempre hi havia dos nivells d'organització. Un nivell molt clandestí, que era el que preservava, diguem, l'organització de l'actiu principal, i la propaganda, les impremtes i la distribució de la propaganda. Eren coses que havies de defensar davant de la policia perquè era, diguem, el cor de l'organització. I després hi havia un nivell semiobert i públic per mobilitzar els treballadors i les treballadores, que eren les assemblees, per exemple, il·legals, naturalment, i que es feien a base de força i a les manifestacions que en molts casos es van fer contra la pressió de la policia armada i que quan aconseguies ajuntar milers de treballadors és quan trencaves aquest bloqueig de les forces repressives. I hi havia l'organització interna, però que sobretot funcionava amb un aparell extern, una organització externa que era la que, per exemple, per barris, per exemple, a Bellvitge hi havia una estructura molt forta, organitzada, clandestina. Els barris més d'on hi havia més treballadors de SEAT, també a la Marina, que llavors no es deia així, era la Viviendas de la SEAT, a Can Clos, a Nou Barris, vull dir, els barris on hi havia més concentració de treballadors, a Sant Boi, a Hospitalet, a les diverses ciutats, hi havia estructures organitzades clandestines de comunicació amb aquells treballadors i treballadors de la SEAT que estaven actius. I, per exemple, una manera de funcionar era que a les 5 de la matinada es anava als diferents barris a repartir paquetets de propaganda clandestina, perquè tot era clandestí, evidentment, la legal era franquista, perquè a l'hora d'entrar a treballar, no a les 5, inclús a les 4, portar-les en paquetets dintre dels monos de treball o les jaquetes per després distribuir-la dins de la fàbrica. Això era una logística impressionant.
i vam aconseguir, perquè inclús coses que passaven el dia, dos dies abans o el dia abans, aconseguíem traslladar la informació, escriure els textos, imprimir-los i distribuir-los a l'endemà. Mm. Això va espantar molt a la policia política i a la pròpia empresa. Deien, quina organització tenen que són de fer, capaços de fer això clandestinament? I era perquè hi havia un grup potent que ens apoyava, ens recolzava també des de fora. Eh? No només treballadors de la SEAT, sinó també, diguem, doncs des de militants polítics fins a, diguem, doncs, bueno, algun capellà antifranquista, perquè moltes coses es feien via utilització de les pròpies parròquies, no? Per exemple, dels antifranquistes. També m'interessava, en una conversa prèvia que vam tenir, parlàvem d'aquests espais on us podíeu reunir, no? I els capellans us obrien les esglésies, alguns d'ells, per trobar-vos, i també em parlaves de com us trobàveu a Vallvidrera, als boscos de Vallvidrera, per esmorzar, no? Per fer veure que esmorzàveu tots mentre us organitzàveu. M'agradaria que ens centréssim en aquest record i que em parlessis que ens parlessis a totes de la imatge que d'alguna imatge que recordis d'aquest tipus d'esmorzar. Sí, hi havia una estructura més clandestina que aquesta, les reunions es feien per pisos petits, vull dir que per escriure un text d'una convocatòria, d'una acció, doncs això es feia en un pis, amb una màquina d'escriure d'amagat, i després s'imprimia en un altre pis on hi havia una ciclostil que amb unes, al camp, unes habitacions silenciades perquè no sentís el soroll. Inclús de vegades s'amagava amb màquines de cosir perquè els veïns no sospitessin que hi havia una ciclostil, no? Però després hi havia aquestes reunions de donar missatges, de parlar més amb col·lectius més amplis, i això només es podia fer doncs, als únics espais que no estaven directament controlats pel govern, pel franquisme, que eren per una banda els locals parroquials o les esglésies, perquè com va ser, diguem, un recurs clau de la dictadura, diguem, l'església, doncs li van permetre mantenir les seves estructures legals, i a part de les franquistes, i com en aquells moments després del Vaticà, del Concili Vaticà II, va haver un moment de renovació de cristians, diguem, antifranquistes, també hi havia els moviments de cristianos per al socialisme, o sigui, hi havia un canvi a la societat entorn al 68-67 que va afectar molts sectors de la societat, i amb aquests sectors ens recolzaven i fèiem moltes reunions i assemblees més àmplies a les locals parroquials, d'una banda, per exemple, per discutir una plataforma reivindicativa, que no era una cosa d'estructura, sinó que era una cosa més d'elaboració col·lectiva, i que podia passar entre cometes, diguem, com una cosa, ah, no, aquí venim a parlar de l'encíclica Rerum Novarum, per exemple, no? Que era el pretext que teníem sempre preparat, no? I en canvi estàvem parlant d'un conveni. O l'altre espai que teníem, així, per trobades més àmplies, quan dic més àmplies, doncs, bueno, de 15, de 20, fins a 100 i 200, segons els casos, treballadors i treballadores, era el Parc Natural de Collserola. Vull dir que era un espai estupendo, hi havia molt, bueno, encara hi ha bastant bosc, i hi havia molta ciutadania que anava allà a fer esmorzars o a fer diguem, la carn a la brasa allà, que hi havia fogons per fer, ara està prohibit, no? Però llavors es podia fer foc a molts llocs de Collserola, i llavors a fer una costellada o coses d'aquestes, era sempre tenir pretexts per dir el que no feies realment, que era una reunió per parlar de les problemàtiques laborals i organitzar les reivindicacions. I podries fer memòria d'un d'aquests esmorzars o costellades en concret? M'agradaria que n'escollis un i que m'expliquis quantes persones éreu, si estàveu esmorzant o dinant, si el bosc com era? Era un bosc tupit o estàveu en una clariana o en una zona de barbacoes? Com anàveu vestits? Tots els detalls que aconsegueixis recordar si congelessis un moment concret d'una d'aquestes trobades a Collserola. D'entrada anàvem amb grups separats. Teníem una consigna del lloc on es feia,
però no anàvem junts, baixàvem a la parada o a les Planes o a Vallvidrera, més aviat a les Planes, i després doncs anàvem caminant fins ja teníem identificats alguns llocs que eren clarianes al bosc normalment, vull dir que on podies fer, potser hi havia una barbacoa o hi havia un lloc on podies fer brasa. No ho fèiem sempre, això. La brasa és una cosa per anar més tranquils, més temps. Era més aviat, diguem, un esmorzar, no? Vull dir, anar a fer un esmorzar, un entrepà o portar... Era aquesta l'argument i la manera de trobar-se per no aixecar massa sospites. I sí. Evidentment, hi havia també controls externs, alguns treballadors que es posaven als accessos per avisar amb temps si venia policia o venia, diguem, Guàrdia Civil, o hi havia persones sospitoses, perquè llavors dissoldre ràpidament la trobada. Però era això, era una clariana del bosc, les que recordo, Hi ha altres que es feien en altres llocs, també. En quantes persones, si això fos, si estem buscant una fotografia, quantes persones hi hauria? Jo faria unes 50 persones. Més la clàssica, més d'organització d'alguna cosa, que seria una reunió amb gent dels diferents tallers de la fàbrica per posar en comú alguna acció o alguna reivindicació o alguna plataforma. I com anàveu vestits? Anàveu d'excursionistes o anàveu més aviat de carrer? Anàvem del que es portava. Llavors, primer no anàvem amb mono perquè era un dia festiu, que era el diumenge, perquè el dissabte es treballava. Vull dir que la jornada inglesa va ser una innovació perquè encara es treballava els dissabtes, I per tant era el diumenge i llavors anàvem com de diumenge normal. I, diguem, roba de l'època de diumenge, de classe obrera. Vull dir, també hi havia gent d'altres, dels sectors d'oficines i això, però, diguem, pantalons jo crec que eren acampanats en aquella època, la majoria. Bastantes barbes, però no era el clàssic del macuto, que era més dels estudiants, No hi ha... Alguna vegada venia algun estudiant a participar de les coses, perquè també hi havia una relació molt estreta entre treballadors i, diguem, del món fabril i estudiants, cosa que s'ha perdut i és algo que hauríem de reflexionar. Hi havia una relació d'obreros i estudiantes unides en la lucha i hi havia estudiants que venien a escoltar el que discutíem per explicar les coses després a les facultats, que hi havia un moment potent del Sindicat Democràtic d'Estudiants llavors també, I això, vull dir que aspecte de classe obrera, la majoria de barris treballadors, de Bellvitge, Hospitalet, de Nou Barris, de Verdun, o de Badalona, pantalons acampanats, camises de l'època, jo no sabria definir el tipus de camisa que es portava. Normalment, clar, quan era hivern fred no ho fèiem a la muntanya perquè es notava massa que era una cosa artificial. Yeah. Vas a la muntanya a fer un esmorzar o així, quan el temps acompanya, no? Per tant, era roba més de primavera, d'estiu o de setembre. I, Anna, no sé si necessites algun detall més si podem ensenyar una primera imatge. Igual seria útil saber si lo ves más en blanco y negro o color. Bueno, depende. Yo lo veo en color, pero la realidad era en blanco y negro. Y las únicas imágenes, hay muy pocas imágenes de estas historias, por eso es importante lo que estáis haciendo. Hay una fotografía, solo o dos, muy pocas hay, de alguna, porque, claro, nosotros impedíamos que se hicieran fotos, porque era un documento que después si lo pillaba la policía, pues tenía las caras de todos. Por eso es importante lo que estáis haciendo, porque ahora nos vienen a consultar muchos estudiantes y nos preguntan, oye, ¿por qué no nos pasas fotos del de entonces? Digo, es que no habían. Claro, ¿no? O sea, que por no protección. No entienden que en una situación de dictadura no puedes dejar rastros de estas cosas, ¿no? Pero en cambio, para la, digamos, incluso para la historia personal es importante reconstrucciones, que en este caso, pues realmente serán en muchos casos las únicas. Pues mira, ahora Ana nos va a enseñar algo.
Ara ho connectarem la pantalla i allà podreu veure, està una mica lluny, però... Ah, què és? Puede ser algo así o... Sí, sí, porque la mayoría estaban sentados en el suelo, claro. Sí, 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 sí. Este es más auténtico, por ejemplo, blanco y negro. Sí, sí, sí. ¿Esto qué son, fotos de la policía? Sí. Ah, no, a veces se ponían con teleobjetivos, ¿eh? De lejos haciendo fotos. No es pot posar la pantalla sencera, almenys. Així és el màxim. Pues és això, ¿eh? Sí, sí, sí. Sí. Tu, Bel, tu has estat, te'n recordes? Ella també és testimoni. És clavat, eh? Allà també hi ha una cadira, si prefereixes, allà a la punta. No, aquesta ja no. Sembla més realista en blanc i negre, eh, per això? Sí, perquè... Aquesta és autèntica. Sí, alguna gorra d'aquestes. Sí, sí. Hi havia alguna dona, també, perquè hi havia el taller de tapisseria, que eren, molt, que eren dones quasi tots, i venien del taller de tapisseria, també, o de cablejat, que també eren dones, sí, sí. De totes aquestes imatges, Carles, quina diries que s'assembla, que s'hi assembla més? La més grupal, perquè més grupal. Hi ha una que hi ha com reunions de treball en grups, no ho fèiem això, eh? En aquella època això és més modern. Eren tots grupals amb una mateixa... Algo així. I no, sí, algo així, perquè a més el terreny no era gaire, era bastant per dificultar l'accés allà a llocs més... més menys plans, més... i amb una certa dificultat d'accés, com deia, controlaves els camins d'accés perquè no vingués la policia, i tot i així va haver-hi un cas molt bèstia, eh? Que va intervenir la Guàrdia Civil, va haver-hi ferits de trets, i un molt greu, que es deia Silvestre Gislio, encara, Silvestre Gilaberte, li van... va haver-hi trets i va estar... el vam treure ferit, d'amagat de la Guàrdia Civil, per les bardisses, fins portar-lo a un hospital que teníem un contacte d'un metge militant, en aquest cas era un militant del SUC, que després va ser conseller, el primer conseller de Sanitat del govern provisional, com es deia? Ramon Espasa. El Ramon Espasa, era el contacte amb els metges, van fer les primeres cures, greu, perquè li van traspassar els trets, I finalment el van mantenir fins portar-lo clandestinament a l'exterior, a París, on hi havia... un hospital que estava al servei de l'Hospital dels Metal·lúrgics, li van fer les cures. O sigui que realment una va ser molt dura, eh? D'aquestes. Però també érem gent, en general, la classe obrera va ser molt, molt, molt dura, per no dir bèstia, eh? Perquè amb un d'aquests, en aquest, em sembla, el van emmerillar, la Guàrdia Civil, el van agafar, el van emmerillar al cotxe de la poli mentre anava una altra cosa i el tio va arrencar la porta i se'n va anar a marxar amb la porta, una bestiesa, no? Però per dir-vos que la pròpia feina era tan dura que formava gent molt, que la majoria venien del camp, també eren emigrants d'Extremadura i Andalusia, i bueno, situacions brutals, i aquesta és real, eh? Fins que vam aconseguir anar a un lloc que li van tallar les manilles i... Mare meva. Sí, no, eh? Per això eren llocs més feréstecs, inclús desnivellats, asseguts a terra, i el que parlava estava dret, normalment. Doncs potser la imatge on hi havia una persona... Aquesta és molt realista. Dreta. Sí. La idea seria, de totes les que s'han generat, escollir la que per tu és més realista de totes. I veure si hi ha algun element dins d'aquesta fotografia que encara podríem editar perquè fos encara més realista. Però si tenim la sort que t'encaixa perfectament, aquesta podem seguir bastant, amb el segon record. Llavors també una curiositat. Anàvem bastant amb diaris a la mà, perquè també era una manera de consigna, eh? De vegades pues, porta tal revista o tal diari, no? I... Ara ja no hi ha diaris, però llavors sí. I també embolicar l'entrepà. Aquí no es veuen els entrepans, però els entrepans s'embolicaven en paper de diari. Doncs podem intentar fer aparèixer algun diari. A la mà o així. A les manis els diaris és per embolicar un bastó, eh?
per defensar-se, eh? Per... A veure, què? Ah, mira. Aquesta... De la Guàrdia Civil, era, sortint d'una... Era, no, no vam sortir, és que van arribar. Llavors, quan van avisar, ja, era, ja estaven a sobre, perquè van venir per diverses vessants, la Guàrdia Civil, no eren tontos. Que clar, la Guàrdia Civil actuava fora de les zones urbanes, i la Policia Armada a les zones urbanes. I per això en aquest cas va ser la Guàrdia Civil, però també eren més bèsties, perquè no estaven acostumats a mesures dissuasòries, porres i això, i anaven directes a cop de culata i trets, no? Com en aquest cas va acabar amb trets. A veure, Anna, les... estàs aconseguint sí, alguna amb diaris? Sí. No, bueno, és una anòimota, eh? Potser masses sí, diaris o què? Però... No, no, tant a... no, no, tant a terra no, tant a terra. No, mas com... No volíeu diaris? No. No, aquesta era per posar-se el cul al diari, però no hi havia tanta gent, la gent seia a terra directa. No, que els portaves a la mà o a l'entrepà amb el diari, coses així. No, sí. Sí, digues. No, anava a dir que mentre l'Anna intenta trobar la quantitat correcta de diaris, podem seguir amb el següent record i després Anna ens vas ensenyant si treus alguna cosa més, ens interromps i ens ensenyes. Però per lligar aquesta memòria amb la següent que recuperarem avui sobre la teva vida a l'exili, cal explicar que justament el Carles va ser detingut durant aquest any d'impulsar Comissions Obreres dins de la SEAT. I és l'any 1970 quan ets detingut a la porta de casa teva quan sorties de camí a la feina i et porten durant 20 dies a la prefectura de la Via Laietana i després de sortir d'allà bueno, havent viscut haver patit coses terribles, passes 6 mesos a la presó de la Model i en sortir en llibertat condicional ets detingut de nou i acomiadat de la SEAT. Sí. Quin és el moment en què decideixes exiliar-te? Què t'hi passa pel cap perquè aquesta decisió sigui definitiva? És que no és meva personal, tan sols, eh? Vull dir que, d'entrada, això parlem de novembre i desembre del 71, que va haver-hi l'ocupació de la fàbrica, i un mort també a l'ocupació de la fàbrica, i una situació de molta tensió, de molta lluita. Llavors ja teníem bastants companys acomiadats i alguns treballant clandestinament. I el clandestí costa diners, perquè eren acomiadats i els havíem de pagar un sou, bueno, uns diners per viure, un pis per estar amagats i amb unes precaucions molt fortes. I teníem dues persones alliberades clandestines que ja estaven acomiadades. Una era aquest que després el van disparar i va estar ferit a trets per la Guàrdia Civil, que era Silvestre Gilaberte, i l'altre era Armando Baro. Aquestes dues persones els hi estàvem aconseguint un sou per treballar clandestinament. Llavors, en el meu cas, després de la segona detenció, era una situació de risc. Ja no és normal que després d'una segona detenció et facilitessin una llibertat condicional. Jo crec que ho van fer pel poder dissuasori d'una gran fàbrica amb vaga, solidària, contínua, i el fet de tenir acomiadats i detinguts era un motiu de mobilització i de solidaritat, no? Llavors, jo crec que clarament em van donar la llibertat condicional per, diguem, obrir-me la porta per anar-me'n fora a l'exili, i així ho vam parlar amb la Comissió de la SEAT, ho vam pactar. No podem mantenir més estructura clandestina, és millor, a més, parlant idiomes, que vagis a l'estranger a coordinar la solidaritat i la coordinació amb els sindicalistes de les fàbriques de multinacionals com la Fiat a l'exterior. I llavors vam organitzar la meva sortida cap a París. Llavors ja vam preparar uns diners per poder tenir, diguem, de la caixa de solidaritat. Em van donar uns diners per aguantar un temps a l'exterior i després els contactes a París per organitzar-me a París.
perquè entenc que a París hi havia un mecanisme de solidaritat que també t'esperava, no? Que també et va, sí, et va rebre. Hi havia la delegació exterior de Comissions Obreres, que era la que s'encarregava de canalitzar la solidaritat internacional del Sindicat del Món amb els treballadors i treballadores espanyols, perquè era una delegació estatal, i després era on també es coordinava i s'organitzava la migració espanyola, que era molt forta, a més econòmica, sobretot, a part de la política, que estava a Alemanya i a França, sobretot. Llavors tenia aquesta doble missió, coordinar la migració i canalitzar la solidaritat i recollir fons. I informar del que passava aquí, no? De fet, hi havia uns butlletins que es feien en diversos idiomes, que es traduïen allà, es publicaven i s'enviaven als sindicats de tot el món, i també es canalitzava la comunicació amb l'interior. Teníem un sistema de rebre les notícies del que passava, vagues, lluites, detencions, tortures, que s'informaven a l'exterior. Era molt important, perquè això és una de les coses que li feien més mal al franquisme, que es coneixés a Europa, sobretot, la realitat del que passava, perquè l'aspiració dels canvis econòmics, el desenvolupisme, era aspirar a entrar a la Comunitat Econòmica Europea, però si nosaltres demostràvem la veritable cara de la dictadura, era, no podia ser, perquè en teoria els estatuts de la fundació de la Comunitat Econòmica Europea era per estats democràtics, però bueno, sabem què passa, no?, en política, i llavors si això contínuament ho havies de denunciar. I això era una de les tasques que teníem des de la delegació exterior de Comissions Obreres a París. I allà vaig estar pràcticament quasi un any, i després vaig anar cap a Itàlia perquè teníem uns projectes a Itàlia i allà no teníem gent per coordinar-lo. I la teva vida a París com era? Bueno, era molt activa. Era un centre, el centre de l'antifranquisme era París, no només del Partit Comunista Espanyol o del SUC o de la Comissió, sinó de tots, des dels trotskistes fins als maoistes, tots estàvem allà a París. Hi havia les llibreries, Ruedo Ibérico i altres llibreries. Hi havia el Centre d'Informació i Solidaritat con España, que és una institució que va crear Marcos Ana, que és el pres polític que més anys va estar seguits a la presó, i quan el van alliberar, a més un gran poeta, va anar exiliat a París, bueno, per organitzar la solidaritat, i va crear aquest centre en ple barri llatí, amb uns aparadors que explicaven la repressió a Espanya. Hi havia també la dona de Julián Grimau, que el van afusellar, com sabeu, estava en aquest comitè, que a més estava padrinat per Picasso. I tot aquest món ens, diguem, ens interconnectàvem, i hi havia un ambient de debat polític també, perquè hi havia des d'ETA fins a totes les expressions polítiques, i tothom compartíem les coses, no? Es discutíem, hi havia els nostres sectarismes de l'època, no? Però es respirava l'antifranquisme de ple, a París. I ara et volia preguntar més sobre tots aquests anys d'exili, que van ser 5 o 6, no? Fins al 76. Fins al 76. De quines formes vas aconseguir mantenir el contacte amb companys i companyes de lluita, amb les teves amistats, amb la teva família? Bé, amb l'organització antifranquista i amb Comissions ja teníem canals clandestins i viatges, visites, venien moltes visites per explicar coses, o delegacions per anar a veure els sindicats de tot el món per explicar el que passava, i sortien des d'Espanya. Teníem sistemes de falsificació dels papers, des de passaports, DNIs, tot el que calgués. Hi havia una gran infraestructura. Clar, eren ja molts anys de franquisme i de rodatge de la lluita clandestina. I després hi havia visites legals, també. Es feien grans mítings, per exemple, cada any a Brussel·les es feia la Festa de la Informació Espanyola, que era una revista de la migració que era legal i antifranquista, però activava molts emigrants.
es feien mítings, com va fer el míting de París, va haver un míting que llavors encara no estava fora, estava a la presó, perquè van parlar de mi, que estava a la passionària en aquell míting, i es van juntar, doncs, jo què sé, milers de gent venguts de tota Europa. Uh-huh. I després, doncs, bueno, hi havia les relacions personals i familiars, que no eren fàcils, perquè no hi havia, com ara, ni mòbils ni WhatsApp, i el que hi havia eren algunes trucades, no gaires, correspondència escrita i algunes trobades, però que havien de ser, eren com a molt una vegada a l'any, eh? Vull dir que per vacances t'apropaves a la frontera i els i sortien a França a trobar-me o algun, bueno, viatges de vacances també ens trobàvem, vull dir que, però bueno, no eren les fronteres hermètiques dels anys 40 i 50. Uh-huh. Hi havia molt turisme i, per tant, hi havia una certa permeabilitat de la frontera. Ens interessava, l'altre dia en conversa, no?, amb Irídia i amb el Carles, ens interessava especialment poder recrear la teva memòria que ens explicaves a l'acampada a una platja francesa, no?, que era allà on era més fàcil trobar-te amb amistats i família. Sí, el més proper a la frontera, és evident que era la frontera de Puigcerdà, bueno, de la Tour de Querol, perquè hi havia una línia, encara hi ha una línia de tren que fa París-Tour de Querol, que han lluitat perquè no es tanqui. Ara funciona pitjor, perquè has d'anar Tour de Querol-Toulouse i allà agafar el tren Toulouse-París, però abans era un tren de nit, i llavors era molt pràctic, que el vaig fer servir per viatges clandestins, que era pujar a París de nit, arribava a la matina a les 8 a la Tour de Querol o a les 9, i llavors amb propaganda clandestina, en aquest cas impresa, perquè a dins podien fer la propaganda amb cicloestil, però els sindicats francesos ens publicaven llibrets, i un llibret ens van publicar i el vam entrar clandestinament amb motxilla des de Tour de Querol fins a Guils de Cerdanya. Això eren les maneres de venir i entrar. I amb la família un cop també em vaig trobar a la Tour de Querol, perquè hi havia el tren que encara hi és, que triga més que llavors Barcelona-Puigcerdà, no? I aquesta és una via. I l'altra, Cerver. La platja, no? Sí, bueno, Cerver, que és el mar. I això va ser el primer any, el primer estiu del 72, que, clar, tenia ganes de veure sobretot molts els amics i una nòvia que tenia a l'època, i llavors estava ja entre Milà i París, i en aquest cas vaig venir, no, va ser des de París, vaig baixar des de París fins a Cerver, i llavors, pues, com a base de trobada, perquè em venia a veure en diverses tongades, em vaig acampar en una platja al costat de Cerver. I com era aquesta platja? Era de roques, era de sorra fosca, de sorra clara? Encara existeix, encara hem construït molt més. Vull dir que llavors era encara bastant, diguem, silvestre o, bueno, sense grans construccions de cases d'estiueig i d'aquestes, i era una cala de sorra llarga a prop de Cerver, vull dir que podies anar caminant per la via del tren, que era una mica una animalada, però arribaves perquè la via del tren passa per dalt i encara passa. Vull dir que avui aquesta platja es veu des del tren, i de tal manera que estaves, diguem, una mica aïllat, però alhora a prop de Cerver per tenir la base de trobada o de compra de queviures. I és una platja com són ara, que són bastant, no hi ha gaire sabres, vull dir, són bastant tipus garraf, vull dir, aquest tipus de cars de roca, amb vinyes a dalt, perquè allà van aprofitar sempre de fer vinyes. Ara comencen aquí a la banda de Portbou, i la via del tren, roques i la platja baix. Una platja llarga amb roques a les puntes. I de sorra blanca, entenc. Sí, sorra, bueno, blanca, bueno, sí, clara. Clar, sí. I com hi acampaves? És a dir, hi dormies a l'intempèrie o plantaves una tenda? No, sí. Em vaig comprar, no existia encara el Decathlon, una tenda d'aquestes canadenques. Aquestes noves no existien, eren totes canadenques, petita, i vaig plantar la tenda allà, amb la motxilla. Recordes de quin color era la tenda? Jo crec que era blau.
els sostres blaus. No era sobre sostre i sostre, i eren quasi bé moltes eren de color blau. Sí. Imagino que acampaves com arrasarat a la zona no gaire, de la roca. No gaire, ben, vale. Bastant, no lluny del mar, però bueno, fora de la zona, evidentment. I només hi havia una altra parella acampada a l'altra punta. O sigui, només dos tendes, que està prohibit, ara és prohibidíssim acampar a les platges. Però llavors encara es podia. Encara ho fem, també. Sí, no sé a on. Molt d'amagat, no? Sí, del veritat. Ja dies a on, ja dies a on. I a quina hora et reunies amb aquestes visites? Era a la nit, era a la tarda? Quedàvem de dia i normalment es quedaven al millor a dormir un dia o dos i després marxaven. I, bueno, un grup dels que van venir, és clar, és, ja era un avenç, van pujar amb 600 des de Barcelona, que no sé si coneixeu el Seat 600, era el cotxe de... Llavors, uns amics de la colla doncs van pujar, no polítics de la colla, que també eren polítics, en el sentit que era militància també antifranquista en els escoltes, i des de Barcelona, amb els 600, després quedar-se a dormir una nit i baixar, perquè normalment era el cap de setmana, segurament, encara que era l'agost, això era l'agost, però bueno, un dia o dos i després tornar, i així vaig tenir un parell de visites durant una setmana. I si aquest moment fos, el veiéssim en una foto, què estaries fent amb aquestes amistats? Estaries fumant, estaries intercanviant llibres, estaries xerrant, estaries jugant, no sé, què estaries fent? No, sobretot fent? Xerrant, perquè... Xerrant. I, bueno, sobretot aprofitant, estaves allà assegut a la sorra, preparant, menjant, i després xerrant, vull dir que... I fumant tots, llavors tothom fumava, per descomptat. Molt bé, i en aquest cas sí, més amb estil d'excursionista, perquè era el més pràctic per aquestes visites. I després anaves a prendre un cafè a la plaça de Cerver, però bueno, era com una excursió, una visita, però el temps el passaves aquí, no? No sé, Anna, si ja tenim alguna imatge per mostrar-li o segueixo preguntant. Justo per a veure si vamos por este estilo de playa. ¿Dónde está? A ver, ¿quieres conectar la pantalla sí. para que...? Puede ser algo... Ahí. Ah, sí, puede ser, pero es iglú y no es canadiense. Ah, las canadienses. ¿Sabes lo que quiere decir la tienda canadiense? Si es así. De estas así, ¿no? En plan tipi, ¿no? A dos aguas. No, tipi no, canadenca es así. A dos aguas. Bueno, les úniques que hi havia, sí, sí, és veritat. Eren de triangle, no hi havia fum, coses raras. Vale. Era... Alargada i així, sí. Amb... Sí. Vale. Alargada i... Ja no es troben aquestes, eh? I inclús es llogaven, els centres excursionistes. Aquestes, Carles? Sí, sí, això. Però hi havien de petites, sí. Com aquesta, sí. Vale. La puedes pintar de azul. Sí. Bueno, al final també és interessant entendre com està feta aquesta base de dades, perquè clar, quan tu li dius no, una tenda de campanya i et surt la típica del Decathlon, entens que la majoria d'imatges que té aquesta base de dades és de tendes més modernes. I no sé si es pot, però l'altra parella, que eren uns holandesos, que estaven a l'altra punta de la platja, eren nudistes, vull dir que... es ballaven amb pilotes. És que allà a Cerver hi ha una platja nudista. No, però aquesta... Sí, jo he estat allà sí. I hi ha una platja llarga i després hi ha una més petita. Pues igual sí. I és nudista aquella. Després està Cap d'Atge, que allí és un càmping naturista complet. Ja no sé. Sí. Però a Cerver sí.
Però aquí, clar, a Espanya no es podia, llavors. Era tot prohibit. Ara hi ha més nudisme a Espanya que a França, té nassos. Sí, sí. Això que has dit del ciclostil, jo no sé si tothom sabrà que és un ciclostil. Ah, no ho sé, el del ciclostil ho he dit, donat per entès, que era el sistema d'impremta que hi havia, que era o era amb manivela o amb motor elèctric, molt evolucionades, que anaven amb uns clixés que es perforaven escrivint a màquina, amb els cops. Llavors quedava com una matriu, llavors el ciclostil entintava aquest clixé i donant voltes traspassava la tinta al paper. Vull dir, era el sistema d'impressió que hi havia. Així és més senzill per fer milers. Després hi havia el sistema més pobre, que era la vietnamita. Que no sé si ho coneixeu, era la vietnamita, és el més... sobretot ho feien servir els partits més pobres, clandestins, que tenien menys militants, que era un marc de fusta amb una seda i amb una planxa de fusta a sota, llavors posaves el clixé a la seda, passaves un rodillo en tinta i es traspassava el paper a sota. Llavors era aixecar i full per full, a mà, un a un. Bueno, ara es diu serigrafia també, això. Sí. Sí. Però són els dos elements de la propaganda clandestina més... T'has trobat la platja nudista? No, no entendré. Estaven més allunyades les tendes, Una punta i l'altra. Eso es lo más recto que he conseguido. Ah, oye. Però estan més alejades les tiendes, Ah, i la intel·ligència esta no llegava a les tiendes de campanya. A veure, i aquesta, Carles, que t'ensenyaven ara, que és una mica... Sí, és aquest estil, és aquest estil. Mira, això podria ser un primer pla de millor a la tenda. Sí, no és broma. Sí, perquè també vaig passar estones sol, clar, fins que no venien a visitar-me. I això sí, sense aigua dolça, vull dir que de dutxa res, aigua de mar. No, aquesta no. Que és blanca. No, no eren blanques, la majoria eren o color taronja teja o blau fosc. Me la trobo en blanco i negro i així no se nota. També. Bueno, poder la que més s'hi assemblaria és aquest primer pla, no? Aquesta per descomptat, sí. Aquesta sí, sí, sí. Duia barba, però bueno, ja quasi bé es veu una mica de barba. Sí, sí. És molt realista. I aquí està Cervera, al fondo. Sí, sí, sí. Aquesta és molt xula. I dir-vos que és anecdòtic, però, diguem, l'estar fora, a l'exili forçat, a mi em va emocionar, és una tonteria, però arribar amb tren a Cervera, passejar per Cervera, i això que no era de temes de folklore ni d'aquestes coses, però escoltar una copla a la plaça de Cervera em va emocionar. Perquè allà anaven les coples, Catalunya teòricament nord, encara que guanyi Le Pen, però és Catalunya Nord. Anna, igual podemos probar también... També és... Una donde se vea... Digues, Carles. No, està bé, està bé. No, una donde quizás se vea un poco más de lejos y donde Carles esté cocinando con alguien. Això també, sí, clar. Quan venien a veure'm, doncs es cuinàvem allà. El fogonet. Que feien sopa a ver crems. No, uns 600, o sigui, 3-4 persones per visita. La pastilla de ver crems no, mucho juego. Mira, estàs bastant terrenit. No hi havia cadires. No hi havia cadires, ni mobiliari. Éramos pobres, no. Y no podíamos cargar todo. Sí, sí. ¿Y esta? Mira. Pero la tienda es iglú. Esta es bastante parecida, pero la tienda falla ahí.
està passant, eh? Sí. Esta es que esta es India. No, però realment és detalls que quan expliques el moment, sí, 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 perquè hi ha les roques a darrere. Sí. Sí. I a més té un bon color, aquesta té un bon color. Sí, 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 sí. Podria ser. No l'he fumat, però està fumant ja. L'altra millor, l'altra. L'altra o la primera? I les dues, la primera també, eh? La guardé les dues. Molt bé, molt bé. Sí. Molt bé. Aquí demasiada herramienta. Sí, no, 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 hi havia massa. Era... Era de... No havia tanto. Era de supervivència. En realitat, ara, si hagués fet això, m'haguessin expulsat com extracomunitari allà acampat. No, muchas cosas. Bueno, comencem a arribar al final d'aquesta conversa, Carles. Volia donar-te les gràcies i per acabar... ara t'imprimirem una de les memòries en format fotografia, no sé, de les dues que hem reconstruït avui, quina t'agradaria imprimir? La de Vallvidrera? La que té més, diguem, des del punt de vista de la memòria antifranquista, la primera és molt potent. La segona és més personal, però que també és molt potent. Però potser la primera té aquesta... La força de la memòria de la lluita. Ah, mira, sí, sí. Mira, aquí hay las opciones que tenemos. Y aquí hay una con... La primera es genial, ¿eh? Es bastante... Sí, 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 esta está bien. Sí, sí, hay las otras guardadas. Esta es chula también, ¿eh? Y esta también me agrada. Te las envíen todas. Vale, vale. Pero si hay sin... Llavors la primera, ¿no? Si hay sin imprimir una. Vale. Ah, sí. Molt bé, doncs Carles, moltes gràcies per acompanyar-nos i potser volia acabar amb una reflexió sobre la memòria, no? Hem mirat el passat, però per acabar m'agradaria mirar el present i mirar el futur i demanar-te com a figura central en la lluita i en la resistència d'aquest moviment antifranquista, què ens queda per fer? Et volia demanar. Molt, molt. I el més preocupant, ho parlàvem abans, és aquest submón de les xarxes. És terrible que veus que l'Albice té més vot de joves que de gent gran i el 80% nois. Llavors, realment, què hem fet malament perquè passin aquestes coses? Vull dir que és un repte complicat, eh? I, bueno, per això crec que val la pena i s'agraeix totes les implicacions també vostres, com d'Iridia, com de les associacions, l'Ateneu, Expressos, i haurem de fer un gran treball de testimonis a les aules, a les escoles, vull dir, perquè no pot quedar en el cercle de les persones que hem viscut aquest moment històric, sinó que als joves se'ls ha de dir que és una dictadura, que és una societat amb què ara consideren drets eren delictes i que donen per sentat que la democràcia és com una cosa ja fixa. No, no, els drets s'estan perdent. Vull dir que... I crec que la memòria és un element. Vull dir que ara, malauradament, no hi ha testimonis ni de la guerra ni la postguerra, però encara quedem testimonis del que va ser la dictadura per explicar què era, no? Per tant, moltes gràcies per la feina que esteu fent. No, a tu gràcies. I us donaré més feina, eh? Gràcies. Escolta, i ara quan vinguin alumnes a demanar fotos, els hi puc dir que aquella és una foto de l'època?